que si la gent ja s'enfada quan algú explica que es casa durant el casament dels altres, que això ho he vist jo, això és molt lleig. Sempre heu de detectar qui és el protagonista ara, aquell dia. Ara! I vosaltres, calladets. No. Calladets. No vulgueu ser el protagonista. Exacte, no us caseu per Cap d'Any. No. Calladets. Casar-se al Cap d'Any. Sant Joan. Casar-se l'11 de setembre. No. Casar-se... No. Casar-se per Nadal. No. Que estem bojos. No. Que no hi ha dies al calendari. Per l'amor de Déu, jo per Nadal vull estar amb la meva família, no amb vostè. No amb la teva. Exacte. Hosti, noi. Oh, però és que sóc el teu cosí. M'és igual.